Bon dia, noies, què tal? Acompanyeu-me en aquest viatge de Bordeus. No sabeu les ganes que tenia de tornar a fer vlog, de veritat, o sigui, clar, ara no feia vlog des del desembre, que vaig estar fent els vlogmas, i ara ja doncs em venia de gust també reprendre la càmera i fer vídeos. A més, aquests dies he mirat molts vlogs, com que he estat de vacances, doncs he aprofitat i va, em miro tot YouTube. M'he agafat un carrito perquè no estic disposada a anar amb la meva motxilla tot el dia allà a l'esquena. Ja l'hauré de portar quan arribem a Bordeus. Per tant, per l'aeroport amb el meu carrito, tranquil·leta, porto també la meva mare, les jaquetes aquí, tot aquí, i vaig supercòmoda. Vull dir, prioritats, final del dia. Noies, ja hem aterrat, però tinc l'orella que em petarà. Mira que m'ha posat taps, tot, però em fa bastant mal, la veritat. Així que bé, ara em prendré alguna cosa quan hagi menjat perquè no he esmorzat. Bueno, noies, porto un flow que no m'està agradant, però és que no sé on guardar els auriculars i ens hem assegut a una cafeteria d'aquí mateix de l'aeroport perquè són ja 9:15 i volíem esmorzar. Llavors ens hem agafat un cafè per mi i per meu germà i 2 croissants per esmorzar. Anem a agafar el bus per anar fins al centre. És una cosa que sempre se m'oblida de mirar, rotllo, com es va de l'aeroport al centre. I sempre hi ha algun blog a YouTube, al Google, que t'explica. I segons he llegit a pràcticament tot arreu, és el bus més 1. Val, noies, no sé per què jo he trobat a tot arreu bus 1, però es veu que no sorteix d'aquí el bus 1. Per tant, hem agafat el tram, direcció Floirat Drefmont, i anirem fins al centre. Noies, ja som al centre, hem agafat el tram A fins a Hotel de Ville, que és l'Ajuntament, mireu que xulo. I ara estem anant a agafar el tram, lletra B, per anar fins al nostre hotel. A veure, room tour. Ui, que grossa! La cuineta, passeu, pobres, la meva família no els deixo entrar. La cuina, i aquí tenim el lavabo, que no sé on està. I l'interruptor, aquí fora. Hola, soc aquesta persona, que està bastant bé, la veritat. Aquí farà un Get Ready With Me. I la banyera dutxa. Ho estic gravant fatal, I aquesta sóc jo, derrotada i supercarregada. Socorro. Val, noies, ara la intenció és una mica organitzar el que és la bossa, per tenir, doncs, per treure de la bossa i que no quedi tot arrugat i tenir tot localitzat perquè vull tenir-ho bé pels pròxims 2 dies que ens quedem aquí. Noies, ja hem sortit de l'hotel, estem anant a una creperia que ens han passat de la guia de Drummond, que t'envien quan et donen el destí. Mireu quina plaça més xula, noies. Li deia ara a meva mare, això amb una mica de sol seria tan bonic, o sigui, ja ho és ara, però no refereixo, guanya tant amb sol, estic tan trista que estigui plovent, o sigui, no per la incomoditat del paraigua, però al final m'és igual, sinó perquè la ciutat no és tan maca si plou o si està tapat. Noies, mireu quins carrers més macos, estem buscant un lloc on dinar, perquè el que buscàvem era un fracàs, però mireu que xulo, o sigui, m'encanten aquests carrers, la veritat. Val, i el drama del lloc on havíem d'anar, que era de la guia Drummond, doncs no existeix. O sigui, existia, però ja no. Llavors hem arribat i com no està aquí, miro bé, tancat permanentment. Llavors estem buscant una mica per aquests carrerons. Noies, mireu, el meu Pokéball no us puc dir gaire què porta, perquè hi ha coses que no sé què són. Sí que hi ha ceba caramelitzada, hi ha pebrot, hi ha edamames i arròs. La resta no sé què és. Noies, estic fent de guia a la meva família. Aquí tenim la torre hivernal. Se m'està complicant una mica, entre el paraigües, la càmera, controlar que no em pispin el mòbil. Bueno, això està sent una mica un show. I que pari de ploure, de veritat. És que no sé quan deu ploure per aquí, però segur que no gaire sovint. I avui que estem tots aquí, però mireu que xula la plaça. Ai, clar, és que veig amb el paraigua si no es veu. Un moment, que ho giro. Mireu que mono. M'encanta. I estem anant a veure això, que és la catedral. Però és que és maquíssim, o sigui,
em sembla una fantasia. I allò, si no m'equivoco, és l'Ajuntament. Noies, mireu que maco. Mireu, noies, aquí hi ha moltes obres, però només en algunes hi ha un QR, vale? Llavors tu el busques i se t'obre el Safari, aquí també n'hi ha. I t'explica tot. La veritat és que jo agraeixo moltíssim quan hi ha explicacions gratis perquè no em sé totes les històries del món, sabeu? I crec que l'art costa molt d'apreciar si no ets la història, òbviament. Llavors, agraeixo molt que ho expliquin. La veritat. Mireu que xulo el jardí del museu. M'encanta. És com supermaco, aquí. Que per cert, sento que porto aquí molt més del que realment porto. Però és que tinc un cansanci, o sigui, m'està agradant molt, i el museu i tal, superbé. Hi ha obres superinteressants. Però és que el cansanci em pot, o sigui, crec que farem retirada aviat avui, perquè mira, ens hem llevat a les 4. I mira que volàvem a les 8, però bueno, entre una cosa i l'altra, doncs, super d'hora, i estic morta, amb el viatge i tot. Llavors bé, avui farem retirada d'hora i he portat la meva família, vale? Noies, hem travessat i estic aquí asseguda en aquest sofà tan còmode, o sigui, no us imagineu com de còmode és, estic per posar-me a fer la migdiada gairebé. És broma, estic escoltant l'audioguia d'aquella obra d'allà darrere. És gegantina, o sigui, té molt de mèrit pintar una cosa tan grossa, amb tant de detall, amb aquests colors. O sigui, crec que si no hagués fet història de l'art a l'institut l'any passat, no hagués aconseguit tampoc com veure aquests detalls, no? Perquè si no seria com, vale, explica això. És com que a vegades que no t'adones que això ho ha pintat d'una persona normal i jo no sé ni dibuixar-te, jo què sé, una casa en condicions. Val, noies, no sé si aprecieu algun canvi a la meva cara d'adormida, bueno, els pelos ja els portava abans, us he de dir. Són les 8 del vespre, m'he adormit, o sigui, una hora i pico llarga ben bona, o sigui, no sé ben bé quina hora era, però estava mirant el mòbil, m'he començat a endormiscar, i he dit, què estic esperant? És que si tinc son, m'he posat a dormir, però hi ha un fred terrorífic. Llavors, em dutxaré. Bueno, noies, tinc un fred encara. Ui, sort del secador, que està calentonet. Però res, ja he sortit a la dutxa. Jo crec que s'està fent bastant llarg, Espero poder fer un vídeo al dia del viatge. És que m'encanten aquests vídeos. Perquè a més segueixo la Carlota Marañón, que fa les seves sèries de viatges. Bueno, no està fent de viatges, però en general són de viatges. I m'encanten, o sigui, la fan number one. Llavors, bueno, no seré mai la Carlota Marañón, suposo. El cas és que m'encanten els vídeos d'un dia. Vaig deixar lliure una estona al lavabo, que l'he estat tenint jo molta estona. I ara miraré vídeos de YouTube, que tinc tantes ganes. O sigui, crec que al final un viatge també ha de tenir com aquesta part de si està plovent i la situació no acompanya, doncs tu poder anar a l'habitació tranquil·lament, que al final per això també estàs com en un apartament o en un hotel, per descansar també si et ve de gust, i ja està, i demà serà un nou dia. Llavors això, em prendré una pastilleta i a mirar vídeos de YouTube. Ojalà portés l'iPad a l'ordinador ara mateix, ho hauré de veure allà amb el mòbil deixant-me a la vista. Chiquitita
tell me what's wrong. You're enchained by your own sorrow.